Tocar la pols sembla monòton i el drap amunt avall és groc, com tot el cansament que ens vessa. Tocar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc a poc. Tocar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ésser el ferm